Tres operaris han començat aquest dimarts a sanejar el talús des d'on fa un mes i va haver una enorme esllavissada que va envair totalment la carretera del Port del Comte. Això, és clar, és una despesa de 17 o 18 mil euros, que són molts de cèntims, per aquest ajuntament, que és un ajuntament de 260 habitants. De totes maneres, no ens defugim de que segur, vaja, que el Consell Comarcal ens ajudarà i, vull dir, i trobarem algun altre ajut com per poder fer front a aquesta. Els treballs d'enorme dificultat degut a l'estat precari de la paret s'allargaran durant unes setmanes, amb l'objectiu que la via torni a estar oberta abans que comenci la temporada d'esquí pel pont de la Puríssima. Les obres de la carretera de titularitat municipal costaran 177.000 euros, una quantitat inassumible per a un ajuntament tan petit com la Coma i la Pedra, amb poc més de 200 habitants. Finalment, però, el cost s'assumirà a parts iguals entre la Generalitat i la Diputació i l'Ajuntament haurà de fer-se càrrec d'un 10%. L'alcalde creu que els treballs s'haurien fet amb la mateixa celeritat, encara que l'estació d'esquí no hi fos, però ha reconegut que ha ajudat, ja que representa un revulsiu molt important. Jo crec que sí, perquè és una carretera que dona accés a l'urbanització. A més, és la ruta natural per anar a Tuixent. Els de Tuixent també venen aquí quan van a mercat. És una carretera transitada, i passa el transport escolar, hi passen treballadors, hi passa molta gent, i llavors jo estic segur que la sensibilitat tant de la Diputació com de la Generalitat hagués sigut la mateixa per si hi hagués la pista o no. Evidentment que la pista és un, que les pistes d'esquí són un revulsiu important, però vull dir, per tot i així, no dubto de la sensibilitat dels estaments. Dues esllavissades els dies 15 i 16 d'octubre van deixar la carretera que puja de Coll de Jou fins al Port del Comte totalment impracticable. I des de llavors la via està tallada. De tal manera que l'accés a l'estació d'esquí i a la seva urbanització, on hi viuen unes 25 famílies de forma permanent, s'ha de fer per una via alternativa que allarga el recorregut com a mínim uns 20 minuts.